Obrim nova temporada a 4 quarts. A 4 quarts som societat. A 4 quarts som innovació. A 4 quarts som tradicions. A 4 quarts som cultura. A 4 quarts som mediterranis. Els esperem ací, a 4 quarts, el magazín de TV4. I nosaltres continuem més protagonistes i avui volem presentar-vos, precisament perquè tenim nova cursa, saben vostès que tenim associacions així a la localitat de Vila-real, que és de veres que són molt solidàries però també molt actives. I si ja ho juntem tot, el resultat ja, jo crec que escolta, que són curses com aquesta que està organitzant els Lluïsos. Sí que m'agradaria presentar-los, bueno, aquí tinc així al nostre plató. A 4 quarts avui és Raül Rabadán, ell ens arriba des de la vocalia d'esports també, bueno, a part d'altres vocalies que també participen, perquè la veritat que sou un grup ben cohesionat. Però és de veres, Raül, que, bueno, primer que res, benvingut. Igualment, què tal, gràcies. Com estem? Escolta, organitzar una carrera costa molt de temps o què? Per la gent més o menys bastant, perquè tens que estar, que sí, demanant a l'Ajuntament permisos, parlar en patrocinadors, buscar de tot, i la veritat és que costa prou de temps. Enguany és la primera que m'encarregue, perquè n'hi ha gent que està fora, però... Molt bé, bueno, perquè sou joves i sempre hi ha alguna circumstància, no? Però, bueno, t'ha tocat a tu, tant com anar a la cursa a tu, i què tal l'experiència d'organitzar-la? Comencem per ahir. De moment, bé, m'està agradant, però també és el que has dit abans, és costa organitzar-lo i és gastar prou de temps en això. Però si és una cosa que t'agrada i que saps que a la gent li arriba i que és... per un benefici que és per Espanyol, contra el càncer infantil, que saps que val la pena. És el que anava a dir, és a dir, sempre aquestes curses van néixer també des Lluïsos, primera per fer més activitats, perquè vosaltres sempre heu sigut una associació molt activa, però és de veres que néixen directament amb aquesta iniciativa solidària, és a dir, de recaudar tota la recaudació, compta'ns una miqueta, perquè jo veig, per exemple, veig en els cartells, que vostès els hauran vist també col·locats per tots els llocs, imagina, que estan en verd, bueno, es veieu ahir com a molt cridaners, no? Però sí que és de veres que en tot el cartell cridaner ens crida l'atenció això, iniciativa solidària, pintant el Camino en rosa, bueno, que així també els tenim molta estima, els enviem també una salutació, els niños con cáncer a Espanyol, però també tenim Càritas així al costadet. Compta'ns una miqueta. Sí, això ho fem fa 3 anys ja que estem pintant el Camino en rosa, que és una associació que ens agrada perquè ens portem molt bé en ells i és molt agradable treballar en ells. I personalment a mi em pareix una iniciativa que com me toca de fons aquest tema, doncs m'agrada. Però no toca tu sols, toca a moltíssima gent, que aquestes coses és per això que jo pense que la gent també es llança. I és una cosa que arriba, no és com si dius ho envia per alguna cosa que molta gent no coneix, això se sap que coneix la gent i és important perquè al fi i al cap n'hi ha molt. I saben que els diners que destinen saben que van a on han d'anar, no? Que moltes vegades, pintant un Camino rosa, ja saben vostès que des d'atenció per als més peques als hospitals o fins i tot... potser han d'ajudar a Espanyol per el tema de pisos, per a gent que estan hospitalitzats. Escolta, que està molt bé. Fins i tot els campaments que organitzen, que només amb això ja val la pena, també. Cursa solidària, que a més són 5 quilòmetres, no? És un 5K, perquè la gent moltes vegades van a fer un 5K. Ara ja estem acostumats, però al principi de tot això no acabava de saber-se molt bé. Sí, els Lluïsos va ser la primera que es va fer així en Vila-real i a partir de la nostra ja va començar a vindre la vinculada Puríssima també i diverses curses d'associacions. Que està molt bé perquè sempre és la manera de recaudar, més que res perquè ara el tema de córrer o de fer una cursa és una cosa que la gent la motiva, amb la qual cosa, escolta, heu entrat ahir de ple. Què ha de fer la gent que vulgui participar en la cursa? Compte'ns una miqueta. El primer és, com fiquen el cartell, n'hi ha 4 tendes, no 5 tendes, que són Esport 2, A1F Esport, Deportes Eva, a l'Antic i Tu Mòbil, on poden anar i escriure-se físicament. Pots escriure tant la carrera la gran o per sub-7 o sub-13. Expliquem una miqueta això per si n'hi ha algú que ha quedat un poc perdut o que no ho han acabat d'enganxar. La gran, anem a partir de la gran, no? La que pot participar tot el món. Doncs la gran és una... comença des dels Lluïsos i crec que hi pega la volta alrededor de... per carrers del poble i torna a vindre des dels Lluïsos.
i són 5 quilòmetres on hi ha voluntaris que on hi ha voluntaris que on se presenten per poder tallar carrers, ajudar a la gent, que s'agraeix molt, també, no, molt. La col·laboració està que clar. En el curs el més important també és els voluntaris, perquè sense ells no podem tallar carrers, no ens fa falta molta gent per això. No és 4 o 5 voluntaris, per exemple l'any passat creuen tindre 70 i pico. És el que anava a dir, jo recordo quan van vindre els teus companys també, que ens explicaven, no, si de voluntaris qualsevol any arribarem al centenar, perquè és una barbaritat, necessitem moltíssima gent. Sí, conforme estan les coses ara, pues cada vegada, antes no demanaven tants, però ara cada vegada van demanar més voluntaris i mai sobren. Molt bé. Sempre ajuden. Molt bé. Què passa si algú vol ser voluntari? Perquè ara que els hem fet ganes, ara els hem de dir que com poden ser voluntaris, no? Pues és molt fàcil, és entrar a la pàgina web de Juïssos. Molt bé. I inscriure's en l'apartat de voluntari, tant en el cartell com en la pàgina web està ben especificat i entres en la casella i fiques els teus datos. N'hi ha que dir que quan és voluntari t'entra un des de juny, abans queden antes de la cursa. Molt bé. I se'ls explica tot i se'ls dona un des de juny. I els entra la camiseta gratuïtament, també. Molt bé, escolta. A més, això, no? Els voluntaris els teniu ben cuidats per a la cursa. Molt bé. Tenim la carrera, que és la dels 5 quilòmetres, però després tenim aquestes categories que vau detectar. Els primers anys crec que no es feien, o sí? Crec que no. D'inici no, però bueno, que s'ha detectat que tots els que teniu que van a escampaments i que els teniu allí fent les activitats i tot, volien concursar també, no? I necessitaven una categoria una miqueta per als més pequeños. Sí, perquè primeritàriament els xiquets és el que més venen als Juïssos, per l'acampar és el principal que crida als xiquets. Clar. I la gent és el que més... Les activitats... La gent, a part dels Juïssos, per la bocateria el coneix pel campament. Clar. I a part d'això, com fem més coses, els xiquets pregunten que no podem apuntar-nos a la carrera, suposo que a partir d'ahir van decidir fer les categories, que són sub-7 i sub-13. Que està molt bé. I que tenen el recorregut una miqueta més menut, no? Sí, crec que el recorregut de sub-7 és comencen des de la plaça Mossèn Ballester, peguen la volta fins a el que és Mauro, siguin a l'Ajuntament i fan la volta a la Manzana. Sí, fan la volta a la Manzana i tornen. Això és la sub-7 i la sub-13... És el mateix, però són dos voltes. Molt bé, doncs escolta, està molt bé, no? És la manera també en què ells poden participar i que ja aneu fent cantera per enganxar-los, no? Per l'any següent, per l'any siguent que tingueu també. Conta'ns una miqueta, què han de fer o quin preu tenen aquestes inscripcions per a que pugui la gent també saber com participar? Les inscripcions valen 6 euros, que és un preu molt còmode ara mateix per poder... I saps que sempre va per un bon benefici i que no és algú que et pugui enganyar, que saps que sap la gent el que és i és molt important. I també Càritas, també participem en ells i el que fem és el dia de la cursa habilitem una zona allà al costat de Juïssos. Recollida d'aliments, no? I fan recollida d'aliments, i fem recollida d'aliments. Que això també va funcionar molt bé a 3 anys i que també per això, no? També ho dic, escolta, este any anem a tornar a fer. Si no funcionarà i veiem que la gent no participarà, sí que s'aboliria, però com veiem que la gent té iniciativa de fer-ho... Clar que sí, a més és que està molt bé perquè també, de passo que vas a portar al teu fill, de passo que vas a participar, no? De passo vas i portes la bossa amb el menjar solidari, que està molt bé també. Sobretot que siguin aliments, això sempre ho diu Càritas, anem a recordar-ho també, que sigui el no perecedero, que hem dit sempre, per a que porten aliments que es poden conservar un poc més de llarga temporada. Molt bé, més cosetes, perquè tenim també diverses hores a l'hora que han de fer la cursa, anem a recordar-les. Perquè tenim categoria adulta, per exemple, que és a una hora, l'altra que és... Sempre quan són la infantil, que es fa primer la sub-7, es fa a les 10, és on en teoria comença la carrera, que potser s'atrasa un poquet perquè els costa vindre la gent. Entonces se comença i es fa el recorregut. N'hi ha que dir que, per exemple, com són xiqui i tot, tenen tots medalla. Tant xics com xiques per no discriminar ningú. I regals igual, els regals per als tres primers de xics, tant de xiques. Molt bé, que sí, que és com toca, no? Molt bé, perfecte. Hem de donar un agraïment gran perquè la veritat que aquest any han hagut moltes empreses col·laboradores i això és importantíssim també perquè sempre es necessita un poc de recolzament, un suport també. Caldria dir-ho, no? El fem institucional o com? Sí, a veure... Patrocinadors nosaltres busquem, la majoria repeteixen perquè els agrada i veuen que és una
que una cosa que els que sí, funciona. Sí, els agrada també. Entonces, lo que fem és, es donem diverses opcions, és la voluntat. Molt la majoria, uns quants dones diners i uns altres que a millor no, diners no els aporta, no els aporta, no els no poden, no, no, no veuen tan siga bé com d'això, també poden fer regals. Per exemple, el Villarreal fa regals, que ha hagut anys que ha regalat entrades per veure un partit de futbol. Molt bé. Viratac dona un pack de cerveses, que Somentero fa un cubo de formatge. El formats, cubo Mentero, i el famós cubo Mentero. Mm. I t'aixina tots, per exemple, Kitanas, que enguany és un nou patrocinador. Molt bé. A part d'aportar patrocini, el que ha fet també és voler fer un regal a tota la categoria subset. Carai. A tots els xiques de la categoria subset es faran un regal. Que bé, això està molt bé, no? Mm. És a dir, que aneu sumant patrocinadors, hem de dir que n'hi ha patrocinadors, doncs, com hem vist, no? que els teniu ahí habituals de tots els anys, però que cada xicoteta o gran aportació són d'agrair, no? Perquè això sí que s'ha de dir, no? Que qualsevol xicoteta o gran aportació és per a donar les gràcies. Per tant, una carrera nova que la tenim, no hem dit el dia, que estem així molt d'explicar la cursa, però no hem dit que és el dia 18, eh? El dia 18. Fins a quin dia poden inscriure's? Es poden escriure fins a l'últim dia, però amb dret a camiseta per temes de poder fer-les i això, és que està el dimecres. Molt bé, és a dir, que l'altra gent podrà participar però ja no tindrà camiseta. Mm. És així, no? Molt bé. Doncs bé, ara sí que tens ahí una càmera, Raül, per a que facis una xicoteta crida, que animes a la gent, no? I que, escolta, que per què no, no? A més, tampoc el que guanyen, no? Només en que participen ja ho tenim bé, no? Doncs ahí tens tota la càmera teua. Avisar la gent, dir-los que vinguin a la cursa, que és un... Recordar que és solidari, no? Sí, és solidària, que el millor és que és per una bona causa, que es poden inscriure tant via web, que és en Urban Running, i en les tendes físiques, que principalment que és per una bona causa. Clar que sí, sobretot això, que quan vegen vostès que n'hi ha cartells d'aquestos, com un punt verd ahí ben gran, paren, vagin a llegir-lo, que ahí tenen una miqueta de tot, i sobretot que s'ha d'animar la gent, que escolta, n'hi haurà gent que anirà a competir, perquè hi ha gent molt competitiva i que els agrada molt, però també hi ha gent que va a passar-ho bé, van en el grup d'amics o en la seva penya, i van i disfruten, i després, escolta, és un dia més, no? I que n'hi ha gent que també potser no s'apunta i no la corre, però ja per la causa s'apunta, per exemple, n'hi ha molts familiars que s'apunten, encara que no puguen o no vulguin córrer-la. Però ja han fet la seva inscripció. Claro, fan el donatiu, i encara així tenen la camiseta, per 6 euros tenen la camiseta, entren en el sorteig que es fa regals, i allí fem pintacares pels xiquets. Molt bé, si és que lluïsos... Fem pintacares pels... De seguida l'alien, sobretot per les peques, clar que sí. Fem pintacares pels xiquets, n'hi ha una xocolatada que les fan gent de lluïsos, i també tenim una manxeta de cervesa, que algú quan acaba la carrera vol fer alguna cerveseta, també pot. Doncs també pot, clar que sí. Doncs bé, de manera solidària ja sabeu que us heu d'apuntar, que podeu apuntar-vos en tota la família. Raül, un plaer tenir-te així, no mai havíem tingut a Raül, escolta, havien vingut tots els companys menys ell, però ara suposo que hauràs de vindre alguna vegadeta més, perquè ells no paren de pensar sempre i de voler portar-nos activitats. Esperem. Un plaer, Raül, moltíssimes gràcies, esperem que se us apunten moltíssima gent, això estaria molt bé. I a tots vostès no marxem, que venim de seguideta amb més protagonistes, la darrera protagonista. Y nosotros hoy vamos a continuar y lo hacemos precisamente con una de las noticias que a mí ya me gustaba, ¿eh? Ya me gustaba cuando me llegó la noticia a través de su papá, que ahora os lo explico todo, ahora os lo explico todo. Me encantó poderla recibir aquí. ¿Por qué? Porque ella es una de los expedientes de la nota más alta a nivel internacional que, después de hacer un examen de Cambridge, que ahora lo explicaremos, pues ha llegado y que resulta que es de aquí, es de Villarreal, que su papi hace tertulias aquí en esta tele y que hoy ha venido acompañado también pues, por la máxima autoridad de su cole, del Allianz, y que bueno, para nosotros es un placer. Así que si ahora las cámaras nos lo permiten, os los presento. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola. David Russell, ¿qué tal? David.
Muy bien, buenas gracias. Buenas noches también. Paula García. ¿Qué tal, Paula? ¿Cómo estás? Muy contenta. Sí, muy contenta. Vamos a hablar un poquito porque la gente, me gustaría que contextualizáramos este examen, ¿no? Esta nota. Para hablar de la nota vamos a hablar primero del examen. Cuéntanos, David, este examen, ¿cómo empieza? ¿Cómo nace? Bueno, en el sistema británico, en el currículum británico, hacemos exámenes al final de secundaria, cuando los alumnos tienen 16 años, 15, sí, 16 como Paula, años, ¿no? como Paula. Y estos exámenes son exámenes internacionales. Los alumnos hacen los exámenes en los colegios, mandamos los exámenes sin corregirlos ahí, mandamos a la Universidad de Cambridge, donde lo corrigen y esperemos a los resultados. Esto significa en un gran número de países en el mundo, hay miles de alumnos haciendo estos exámenes. Y a la misma hora, aparte, David, porque esto me lo estaban contando ellos antes de que los telespectadores estuvieran. Pero todos los alumnos a la misma hora haciendo un examen para que no copien, ¿no? Sí. Para que no haya trampa, sí. ¿No? No pueden compartir información sobre los exámenes. Hay distintas zonas, como para Europa, Asia, Sudamérica, los alumnos hacen los exámenes y esperamos los resultados. Uh-huh. Y cuando llegan los resultados, y cuando llegan los resultados, os llega al colegio la noticia que una de vuestras alumnas es la número uno, ¿no? Bueno, primero llega la noticia de la nota, el porcentaje y la nota, que era 100%. Lo podemos mirar online a partir de agosto y es todo nervios esa mañana, pero bueno, muy contenta al final. Sí, ¿no? Pero bueno, un examen que cuéntanos un poco cómo te preparas tú para el examen. Esos exámenes nos preparamos durante 2 años y ese contenido es el que entra en los exámenes al final. Y nos preparamos a base de hacer exámenes de años pasados y es todo así practicando. Bueno, y cuando a ti te dicen que tienes esa nota tan espectacular, que has quedado ese número uno internacional, que no estamos hablando de a nivel provincial, bueno, ¿qué pasa? Cuéntanos un poco, ¿cuál es tu sensación, cuál es tu experiencia, Paula? Increíble, porque es ver que la determinación y el esfuerzo que pones al final estudiando, ves cómo se ve recompensada las notas y muy contenta. A mí sí que me gustaría, David, que nosotros hiciéramos un poquito de a toda la gente que ahora mismo nos está escuchando, nos está viendo, que sí que es verdad que podemos hablar muy bien de los jóvenes que tenemos. Sí, ¿no? Claro. Vosotros en Allianz, por ejemplo, tenéis un grupo de jóvenes que están obteniendo muy buenos resultados. Sí, sí, tenemos grupos de alumnos que hacen, bueno, estudian mucho, ponen mucho esfuerzo, como Paula ha dicho, y sacan muy buenos resultados. Y todo esto es muy objetivo. Estos no son buenos resultados que decimos desde el centro. Sí. Son resultados que vemos al nivel internacional, al nivel nacional también. Uh-huh. Otra alumna está reconocida este año, una alumna que estaba en segundo de bachillerato, por el mejor resultado en la asignatura de empresariales, de Business Studies, en bachillerato, que es otro logro muy, muy exitoso. Sí, sí. Uh-huh. Aparte, que sí que me gustaría que nos hablaras un poco de cuál es tu motivación, porque, bueno, 16 años, yo imagino que con 16 años, no sé si ya tienes alguna... ya te estás enfocando hacia algún lado, si son ciencias, si son letras. ¿Ya estás ahí? ¿Ya estás en algún comercio? ¿Qué te gusta a ti, Paula? A mí me gusta mucho la literatura, sobre todo la inglesa. Siempre me ha gustado mucho leer y también me interesa mucho International Relations. Por ejemplo, las relaciones internacionales ahora es algo que necesitamos, ¿eh? Ya estamos entrando ahí, España, afortunadamente. Uh-huh. Cuéntanos un poco. ¿Quién te inspira? ¿Qué te inspira? Porque me han dicho por ahí que tienes inspiración muy cercana, ¿no? De familia. Sí, la verdad es que mi primo Alejandro, que está estudiando en Valencia ahora en la universidad, siempre ha sido mi fuente de inspiración. Sacó la mejor nota de selectividad de la Comunidad Valenciana y siempre me... ha sido mi inspiración, siempre. Bueno, tienes un hermano más peque, tú, ¿no? Sí. Bueno, lo tenemos por ahí escondidito, ¿no? Cuéntanos un poco, ¿qué le dices a él para animarlo, para apoyarlo? O eso entre hermanos no pasa, ¿no? Sí. Ah. Que siga estudiando lo que le gusta, porque le gusta mucho el mar, y quiere ser biólogo marino, y que siga estudiando eso, y sé que es muy inteligente, y sé que también lo hará genial.
Bueno, tenéis ahí otro potencial por ahí, sí, ¿no? Sí, no hay ninguna presión. No hay presión, no, pero no hay presión, pero lo tenemos cerca, ¿eh? Estamos sí. presionando de cerca. Sí que es verdad que me gustaría que mandaras también, Paula, una especie de mensaje a la gente de tu edad, ¿no? Porque se habla mucho de la gente de los 16, se habla mucho de que es una etapa en la que los jóvenes nos volvemos locos, hasta cierto punto, ¿no? Hasta cierto sí. punto. ¿Qué les podríamos decir a la gente de tu edad, a los más pequeños, a los que no han llegado todavía ahí? Que encuentren los que les gusta y que tengan su voz y que se hagan oír, porque yo creo que, que nuestra generación tiene mucha voz para el futuro y puede hacer grandes cambios muy positivos. Uh-huh. Que para eso están estáis vosotros, ¿no? Está, por ejemplo, el Elians, ¿no? Está, uh-huh. si hay un buen paraguas, ahí dentro siempre uno se encuentra más cómodo, ¿no? Háblanos un sí. poquito, porque yo supongo que vosotros sois los primeros que tenéis que enfocarles a que tengan unas metas y a cumplirlas, ¿no? Sí, bueno, como Paula ha dicho antes, el esfuerzo es fundamental, el esfuerzo es lo que es necesario. La inteligencia es otra cosa, que sí. todos los alumnos, todos los niños son capaces. Nuestro trabajo es abrir las puertas uh-huh. y animarlos. Y si ellos ponen el esfuerzo, no hay techo de lo que claro. pueden lograr. Paula ha hablado sobre inspiración, pero ya tenemos inspiración dentro de nuestras aulas, dentro de nuestro colegio, sí. porque los niños que tenemos están mirando, bueno, en Castellón podemos claro, llegar sí. ahí, al nivel mundial. Bueno, ser el World Champion es algo muy especial, ¿no? Claro que sí, claro que sí. Bueno, y aparte otra cosa, ¿cómo han recibido la noticia tus padres? ¿Cómo han recibido esta noticia? Tu hermano, que ya hemos hablado de él, ¿no? Un padre que es tertuliano por aquí también. ¿Cómo ha recibido la mamá, por ejemplo? ¿Cómo recibió la mamá la noticia? Muy bien, cuando nos llevamos por ahí a todos. Sí. No hay presión, David, ¿no? Cuando subieron las notas al sistema, estábamos de vacaciones en Málaga y nos conectamos ahí con el internet del ordenador de mi padre a mirarlas y muy bien. Y también ya cuando nos dijeron que ya habíamos ganado, bueno, que había ganado el premio del mundo, pues muy orgullosos. Claro que sí, claro que sí. Bueno, además, la curiosidad de todo esto es que yo imagino que cuando a uno le pasa que le dan un premio, como no es normal el tema de que el esfuerzo haya llevado ahí a ese sitio, sí que es verdad que eso es un impulso para ti, ¿no? Ahora con más ganas, ¿no? Si ya tenías ganas, ahora con más ganas, sí. ¿no? Ahora escogimos el año pasado asignaturas para este año y al siguiente, que ya son los A-levels, los uh-huh. AS y después los A-levels, uh-huh. que ya constituyen la nota para entrar a la universidad. Y ya con estos HGCSEs a seguir adelante a los polos A-levels. Claro que sí. Bueno, ahí tenemos, por ejemplo, el momento, ¿no?, capturado, ahora, ¿ves?, nos lo pueden poner nuestros compañeros, ese es el momento en el que recibías el premio, ¿no? Está David, pero también está la directora, ¿no?, también, que directora de España, ¿no? Directora técnica del colegio, Greta. Directora técnica, sí. Molvé, uh-huh. en el momento en el que recibías el premio. ¿Cómo recuerdas esa imagen, Paula? Pues fue por la mañana antes de ir a clase y me dijeron que fuese a hacerme la foto con el certificado y muy contenta, la verdad. Claro que sí. ¿Cómo estáis viendo las generaciones que suben? ¿Cómo estáis viendo los más pequeños? Yo he estado enseñando mucho tiempo, ¿no? Sí. La vida no es fácil para ninguna generación, ninguna edad. Hablamos mucho en la prensa sobre exámenes más fáciles o vida más fácil, pero no. Cada año es más difícil, hay más competición, ¿no? Es más competitiva. Aparte hay más velocidad, ¿no, David? La velocidad sí. lo complica todo. Sí, y el mundo donde vive nuestra generación sí, es sí, más sí. complicado de lo mío. Sí, sí. Y hay muchas más distracciones, pero también hay muchas más oportunidades. Y yo lo veo que están evolucionando, pero esto es normal, porque tienen más influencias distintas uh-huh. y es un tiempo interesante, uh-huh. no muy diferente, interesante sí, pero estamos en el mundo de educación adaptándonos también, uh-huh. a asegurar que cuando salen de los colegios, obviamente tienen lo que necesitan. Hablo sobre el colegio sí, nuestro, sí, sí, pero en todos los colegios del mundo, uh-huh. el objetivo es que los alumnos están listos para el mundo.
es que el mundo está cambiando y tenemos que asegurar que están listos con los valores, reconociendo la importancia del esfuerzo, de la amabilidad, de la importancia de que pueden trabajar juntos. Y esto es algo que enfocamos nosotros mucho. Sí, porque la gente cree que a lo mejor es un tema de asignaturas o de materias que se imparten, pero va, tenemos que la balanza tiene que equilibrarse, ¿no? También en cuanto a valores, en cuanto para salir al mundo, ¿no? Que es el que que es donde les estamos empujando un poquito cada día un poquito, ¿no? Está molt bé. Escolta, una cosa sí que m'agradaria, sí que me gustaría que una cosita solo sí que dijéramos, y es que ¿cómo podríamos animar a la gente que ahora, sobre todo a los papás, a los maestros, a los profes, a los de tu edad? ¿Cómo podríamos animarles para que llegue ese esfuerzo, ¿no? Ese esfuerzo que a ti te ha llegado en forma de premio y que es un papelito, pero ese papelito te anima, ¿no?, a seguir. ¿Cómo podríamos animarles? Esto es algo que es posible para todo el mundo, está al alcance de todos los estudiantes, y si siguen lo que de verdad les gusta, van a seguir poniendo el trabajo y la dedicación, y al final sacarán notas buenas y todo será recompensado, todo ese esfuerzo. ¿Sabes qué me gusta a mí? A mí me gusta cuando dan un World Academy, cuando dan un premio que por ejemplo es de cine, cuando te dan el premio lo dedicas, ¿sabes? La dedicatoria. ¿A quién se lo dedicarías tú este premio? A mi familia. Sí, porque están ahí, hay presión. No. Se lo dedicamos a ellos, ¿por qué? ¿Cuál es ese motivo? Porque han sido mi inspiración y siempre han confiado en mí y sí, se lo dedico a ellos por eso. Bueno, nos gusta, ¿no? Nos gusta, nos quedamos con eso. Sí, bueno, pues muchísimas gracias por venir, por estar un ratito aquí contándonos un poquito la experiencia, sobre todo que puedan vivirla también y animar a los padres también, ¿no? A que estén también desde casa, porque desde los colegios, desde los centros, estáis apoyando, impulsando, pero en casa tiene que haber este apoyo también, ¿no? Sí. Hay que animar a los papás también. Formamos un equipo. Yo siempre repito esto, que el objetivo es lo mismo, el bienestar, el cuidado, el progreso del niño, del alumno, pero trabajamos juntos con esto. Y si fallamos uno, no llegamos donde deberíamos. Se rompe el collar, ¿no? Se rompe el collar. Okay. Muchísimas gracias por acompañarnos, tan a David Russell, del director de Elians, como a Paula, que es nuestra protagonista de hoy. Sí. Paula García, que bueno, que se ha llevado este premio, pues bueno, de forma internacional, pues esta nota que ha marcado, yo creo que marcará ya a partir de ahí el presente futuro, ¿no? Que es el presente futuro, está ahí enseguida. Muchísimas gracias por venir a inspirar también a todos estos jóvenes. Muchas un placer. Gracias. Gracias a los dos. Muchas y a todos vosotros, recordar que nosotros cada miércoles, cada viernes, a partir de las 11, les esperamos aquí, a nuestro programa, a este ratito en el que conocemos a gente interesante como Paula. Moltíssimes gràcies, bona nit, i ens esperem, doncs això, en una setmaneta. Obrim nova temporada a 4 quarts. A 4 quarts som societat. A 4 quarts som innovació. A 4 quarts som tradicions. A 4 quarts som cultura. A 4 quarts som mediterranis. Els esperem ací, a 4 quarts, el magazín de TV4.